I ara sí, estem aquí al carrer, donant la volta, i allà encara ens fan fora, però per aquí sí que podrem passejar. I perquè, veieu, ja hi han col·locat aquesta lona, perquè no podem veure com va avançant, però el que sí que és veritat és que ja veiem com han col·locat aquests reforços per la part del carrer. Això vol dir que en res començaran a col·locar vidres. I mireu els acabats, justament els maons que col·locava, els maons que hem anat comentant, la separació d'espais. A poc ja veiem com les tenim distribuïdes. La veritat és que fa bastant de goig. Podeu veure aquestes parts tan finalitzades, mireu fins i tot aquí, aquests tancaments, com ja els tenim cargolats a l'estructura. Com tenim preparada tota aquesta àrea. La veritat és que fa un goig. A poc, ho he d'anar-ho seguint, és que el mínim canvi, el mínim indici de que això avança de la manera que ha d'avançar. De fet, aquí tenim com una porxada. Tindrem al llarg una petita porxada per la part del carrer, però una porxada que es farà considerablement més gran a mesura que ens anem acostant a les escales. A les escales per on accedirem. Ara voy. M'estan fent fora d'aquí. No els agrada que camini per aquí. I estan xules les escales per on accedirem després. Vinga, va. Anem a creuar, no vagi a ser que ens tirin el mòbil. Bé, ens han fet fora, ens han dit que ens esperem unes hores a gravar, que el facin fora ell, i llavors entrarem nosaltres. No em donarà temps. Però bé, és normal. Ara anem a la cantonadeta aquesta i continuem mirant les escales des de la part de l'esquerra. Som-hi! I bé, ara sí, arribem a aquesta cantonada i mireu tot el que tenen emmagatzemat just a la cantonada, al cantó de travessera de les Corts. Sí que és veritat que encara queda tota aquesta part de l'estadi per reformar, i fins a aquest cantó tenim col·locada els sobrants de la gespa, els sobrants de la nova gespa. Que veiem que ja els han deixat aquí abandonats. I ja veieu, com tota aquesta zona d'aquí, sobretot la part que dona a l'estructura, amb tots els separadors, amb tot ben col·locat, és espectacular. A veure com la veiem amb 2 setmanetes. A veure com ha avançat també, sobretot tota la part superior, tota la zona de la tercera graderia, tot aquell sector. A veure quantes bigues més hi tenim i si el tercer mirador ja el tenim enllestit. Això ho han canviat també, Quina papinada, com ho han deixat. Bé, doncs aquí tenim la vista del pont. Quin goig que fa part superior, aquestes encavallades de la tercera graderia. Es veu una mica potxo. Aquesta cantonadeta d'aquí ja no ens hi parem, Ens vam parar l'altre dia, vam fer la broma, vam veure que tot està igual. I a veure si un dia ens deixen pujar una plataforma lavadora d'aquestes, Estaria xulo. Jo firmo un document de consentiment de que si em caigui en matos cosa meva. I vinga, va, algun vídeo un pèl més amunt. Vinga, va, parem un moment, fem una petita panoràmica. Els més puristes. I també perquè no tenim gaire cosa pel mig, no? Acostumats a tenir un munt de deixalles pel mig. Mireu que bé, que pelat ho tenim. Tot preparat per deixar-ho ben bonic. Doncs bé, ara sí, Vinga, va, som-hi, cap dins! I ja som a l'interior, ben fresquets, i avui les càmeres sí que funcionen. Així que estem molt contents per poder veure imatges actualitzades i sembla que vagin bastant a l'hora. Aquí tenim l'esplanadeta per la que acabem de passar, que està davant de l'accés del pàrquing.
Bueno, ara ens mouen la càmera, això hem de viure amb això. I també per la part de la dreta és espectacular, com veiem tot el que han anat avançant amb l'estructura. També, en aquesta part, en aquesta cantonadeta, és on ho tenim tot més endarrerit, ja ho comentàvem, a nivell d'encavallades, a nivell de quantitat d'estructura, encara ens falta. I la veritat és que aquesta càmera de la part de la grua és espectacular. És espectacular, veiem com han anat col·locant encara més portagrades de la segona anella VIP, això és molt bona notícia, també perquè qualsevol part on s'avanci és molt bona notícia, bàsicament, i veiem el treballador col·locant ferralla a la part superior, a la part... bueno, a la part... sí, a la part de l'anella VIP, i ja tornem a canviar, i mireu, aquella esplanada, com sembla que al terra l'estan preparant per formigonar i tenir encara més accessos preparats. La veritat és que estem començant agost, tenen bastants accessos ja ben habilitats, diguem, però són accessos que... bueno, de fet, no, de fet van avançats, encara els hi queda molt per habilitar, i ja ho veiem, han de posar tota la part que esteu veient que fan els tractaments impermeables i que esteu veient que col·loquen terra, l'han d'alçar al mateix nivell que la part de peu de l'estadi. Llavors serà complicat de veure. Mira, ara ens gira la càmera cap aquí, podem veure el forat que estan tractant, la zona que tenim formigonada, i just allà una mica més de ferralla, i mireu, quina munió de treballadors tenim per la zona baixa de la tercera graderia, totes les bigues portagrades col·locades, la veritat és que fa molt i molt de goig. I va, som-hi, anem a mirar a través del vidre a veure quina estructura estan acabant ara mateix. Doncs aquí teniu com continuen treballant amb els accessos, col·locant aquesta capa de color blau per després anar posant petites pedres, petits topalls i col·locant les guies metàl·liques per la part de dalt per formigonar. I és l'exercici que estan fent per tot al voltant de l'estadi. Després, probablement, si m'equivoco, podeu deixar-m'ho als comentaris, hauran de col·locar a terra i anar pujant l'alçada de l'estadi fins a poder accedir. Mira, aquí els tenim, Un aguanta i l'altre talla. Treballa en equip, clar que sí. La veritat és que, mira, ara sí. Anem estirant 3 persones per estirar un film per fer sandwichos, dirien presidents anteriors del Barça. Se l'he caigut, És que amb aquestes poques ganes no anirem enlloc. Per això mateix està l'estadi com està. Vinga, va, fotem-li ganes. Però bé, aquí els teniu, com van col·locant aquesta tela. Sembla una tela plàstica. És que no semblava que fos impermeable directament. Sembla probablement per crear una fixació sòlida entre la capa impermeabilitzant que han posat per la part inferior i després el formigó que hi posin per la part superior. Si sabeu exactament com es diu i per què serveix, també ho podeu posar als comentaris. Aquí veiem el nostre amic com aquest ja s'ha cansat, Aquest va a revisar que tot estigui correcte. L'altre li va preguntant, què? Ja ho tenim o no? Vinga, va, quasi. Mira, allà al fons encara també tenim un altre. Aquest sembla més espavilat, Aquest controla més, remou més les cireres. I ja veieu la quantitat de treballadors. Realment, pel voltant de l'estadi, aquests dies es veu una quantitat de treballadors molt elevada per les dates a les que estem. Avui, que és 1, 2, és inici d'agost. Ostres, molta gent treballant. I ja anirem veient. Sort que ens ha respectat la temperatura fins al dia d'avui. Ostres, mira, també tenim un dels nostres reconeguts amics. Aquí tenim el topògraf. Passant el mes d'agost de la millor manera que pot passar. Igual aquests segurament o són d'aquí o són turcs. Aquests no són de la subcontrata Jiménez y Hermanos. No. Doncs aquí el tenim, fent unes quantes fotillos. Bona gent, Els topògrafs, bona gent. I després, de festa, prendre sangria i cap a les Rambles. Doncs així teniu tota aquesta part de l'estadi. La veritat és que fa
goig. Des del meu punt de vista, veure ja aquests dos miradors col·locats, falta que col·loquin les escaires per la part superior. Aquí veiem com estan reforçats amb taulons per formigonar les parts superiors. I la veritat és que recordo encara quan havien col·locat pràcticament les encavallades de l'inici, les més baixes de totes. Així que podem dir que anem avançant bastant ràpid, els accessos van avançant bastant ràpids, però no lo suficient com per complir les dates que ens agradaria, o com a mínim que ens diuen. Mira, aquí estan acabant de perfilar les escales laterals, imagineu-vos. No sé per on pensaven fotre la gent a l'interior, a les proves o al Gamper, però està clar que encara no veiem clar. Aquí aquests dos comentant la jugada, És que els cascos blancs, ojo, són els que dominen. Els grocs són els que ajuden. I els taronges també. Però els blancs són els que assenyalen més. I ja veieu com està aquesta zona. Mireu, el topògraf ara quasi ens ha pillat. Però ja veieu com està aquesta zona. La veritat és que està molt avançant. No sé què penseu vosaltres. No sé si creieu que haurien d'anar més ràpid. No sé si teniu l'opinió de que no es pot anar més ràpid del que van. Tenim l'estructura de l'ascensor mig acabada i com van repartint ja per sobre d'aquesta part on ja la tenim tota formigonada. Mira, veieu, per exemple, això crec que serà un fanal, o a saber què és, però ja han formigonat el bloc i ara han d'anar col·locant la terra i deixar-la ben llisa per després col·locar per sobre tots aquells llambordines que hem vist. Va, anem cap a fora a passar una mica de caloret. I bé, ja estem aquí fora, un dels nostres punts preferits, perquè no podíem marxar de vacances sense visitar el nostre panell d'encofrat preferit. El panell d'encofrat de Rödinger, aquí el tenim, que encara aguanta. Porta pràcticament 2 mesos. Us prometo que aquestes vacances li donaré un cop d'ull a veure quan va ser, o si algú de vosaltres ho pot mirar o ho recorda, perquè sou uns cracs, a veure quan van començar a deixar el panell així. De fet, ja està començant a cedir, I ja el tenim aquí, a poc. És que va aguantat per una cantonada. Veieu aquesta fusta? Té la cantonada de la dreta, té només la punta del panell a una cantonada, i aquí el tenim, estoic, aguantant el pas del temps. Bé, 2 setmanetes no aguantes, va. Esperem que 2 setmanetes ja hagin fet via i t'hagin començat a moure d'aquí. Som-hi, anem a la muntanyeta dels pixats. Va que sí, home. I algú de vosaltres ha provat aquesta moguda? És com que el Ter Stegen te les para totes, no? Dintre de poc li haurem de canviar la cara al porter, perquè el Ter Stegen no és que estigui jugant. Però sempre està xutant la penya, el tenen aquí connectat a un bon xisme. Mama! És fàcil, no? És per allà. Has d'apuntar aquí a la cantoneta i ja està, i entra. I si no, doncs no entra. Així de fàcil. Tampoc és tan fàcil fotre-hi la cantoneta. Però bé, si veniu aquí ja sabeu el truquillo. Bé, i després de veure com gent llançava xuts al Ter Stegen i treure conclusions de que el millor és llançar-li la pilota a l'escaire, conclusions que podria haver tret un nen de 3 anys o fins i tot un merengue, un dia que li doni el sol a la cara, estem aquí a la nostra muntanyeta preferida, la muntanyeta dels pixats, per veure totes les actualitzacions de l'estructura en el córner de tribuna amb gol nord. I la veritat és que a poc va avançant. Mireu, com li han dit al paleta, nen, fot això que sembli un engraonat, que vagi així, ho deixem ja pendent, però que doni bon aspecte. Deixa-ho just aquí. I així ho han deixat. Recordem que en el vídeo anterior aquí teníem un company que havia posat part de la seva cera a l'estructura i és probable que per això hagin aturat les obres en aquest punt. Però bé, aquí tenim la part del 0,5, com va avançant, però encara no prou per ajuntar-se al nucli de mobilitat, un dels nuclis de mobilitat que no té escales. Ja ho havíem comentat abans des del balcó, que anirem veient a veure si algun encara no en té, doncs aquí probablement, perquè aquí tampoc les tenen molt guardades. És la part de l'estadi, òbviament, que menys capacitat tenen per anar
deixant tot el material necessari per anar fent l'estructura. I doncs aquí ho teniu, els nuclis de mobilitat de la part del Gol Nord encara estan buits d'escales. Una llàstima, el que sí que és que li donen molta canya a tota la part del terreny. Mireu la diferència encara que hi ha, per exemple, amb la zona central i la part de carrer. Justament aquesta distància és la que s'ha de vèncer, col·locant tota la terra que hem vist que estaven col·locant per Gol Sud i després col·locant els llambordines per arribar a aquestes pedres, aquest mosaic, per arribar a la mateixa alçada i evitar que ens trenquem la crisma cada cop que accedim a l'estadi. Doncs bé, també des de la part inferior, allunyem-nos una mica perquè si no ens marejarem, anem veient com tota la part on tenim les planxes de formigó, de fet, en aquesta zona d'aquí és la que vèiem que estaven col·locant la ferralla i ja veiem com tímidament els panells d'encofrat surten cap a la part forània. Després ho veurem des de més a prop, però el que també podem veure és que aquesta cantonada, la cantonada de tribuna amb Gol Nord, tirant cap a tribuna, pràcticament, tenen col·locats tots els panells d'encofrat a la part del segon mirador. Això vol dir que en pocs dies veurem com una bomba de formigó, si és que no ho ha fet ja, no recordo ara si ho havien forminat o no, no ho sé, però si no ho ha fet ja, veurem com tota aquesta zona és formigonada. I també veiem el tros de ferrot col·locat a la part de l'esquerra del que serà el Barça Cafè. Ara sí que estan col·locant-hi sobre els panells d'encofrat aquesta part baixa, portada temps que estava acabada, de panells, i veiem com han anat allargant l'estructura fins al punt de que aquí encara queda molta feina per fer. Sí que és veritat que mireu la S, per exemple, inferior, que veiem que fa l'estructura, falta cobrir-la amb els panells d'encofrat i després col·locar la ferralla per la part superior i acabar de fer el sostre, que no sé és perquè realment en aquesta part de l'estructura han posat aquests ferrots, probablement perquè hi col·locaran vidre o què, però que són molts ferrots, o sigui, són unes bigues bastant sèries. No sé si volen fer més estructura per la part superior, volen fer una segona planta, probablement no es quedin només fent el sostre, sinó que creixi cap a la part superior i vulguin plantar més estructura. Si no, molt ferrot i poca festa. Doncs bé, anem tirant, cap al centre de Gol Nord per anar veient què ens hi trobem. Aquí si fem una paradeta prèvia, estem pràcticament a la zona central de Gol Nord, encara ens queda un pèl per moure cap a la dreta, i veiem com tenim tot aquest nucli de mobilitat foradat, on creiem que han d'anar-hi escales perquè té aquests pius a l'espera d'anar encaixant els forats d'aquestes. I també el que tenim és un d'aquests panells lluminosos que podem veure de prop. Des del balcó sempre els veiem, però aquí el teniu, un d'aquests panells d'accés que probablement serà porta tal per accedir, el que encara falta perquè li posin la serigrafia a la qual il·luminar. Veiem els cables com van per la cantonada. Doncs aquí el tenim ja enllestit pràcticament a falta de la serigrafia. Però això també el que ens indica és la feinada que encara queda. Imagineu-vos la de panells, la de tot que encara falta per la gran part de l'estructura. I imagineu-vos si encara han d'estar donant aquests salts. Clar, aquí, o sigui, no et poden donar la llicència de primera activitat si has de moure't aquest passet per entrar a l'estadi. O sigui, el soci de tota la vida, aquí s'hi mata. Amb tremenda sentadilla, aquí s'hi mata.
Per cert, si algú de vosaltres sap com es diu sentadilla en català, als comentaris, que ara no me'n recordo. Igual després em ve el cap, però ara no ho recordo. I podem aprofitar també per veure l'esplanada. Ja sembla una esplanada de veritat. No sembla una zona de guerra. Veiem com hi ha alguns vehicles, però el material ja és més reduït. I veiem bastanta vida. A mesura que ens anem acostant també ara cap a la part del lateral, ja veiem aquesta estructura, aquest diamant d'accés, com s'erigeix enmig de l'esplanada. Després hi donem un cop d'ull quan hi passem per la part del darrere. Continuem movent-nos. Anem a veure la nostra junta de dilatació preferida. A veure com està avui. I hem arribat, i mireu que precís està. Té treballadors a la vora. Allà al darrere, reunint-se a l'ombra. I mireu que maca tenim la junta. Per aquí la veureu com sempre, direu, Eric, això està com sempre. Sí que és veritat que ja tenim formigonat totes les parts del voltant que havien d'estar formigonades. Veieu que està formigonat fins pràcticament la viga, a la zona superior. I tenim formigonades ja per totes bandes. Anem pujant a poc. Tenim més novetats, mireu, Ens vam fixar en aquests o no? No, ens vam fixar en els de dalt. A veure si s'havien mogut o no. Ara hem vist un spoiler ja. Més o menys estan com la setmana passada. A poc. Un pèl més oberts igual. A veure, anem revisant si funciona la junta. I mireu, mireu com ja hi han col·locat el cilindre. Suposo que serà un cilindre hidràulic o pneumàtic. No, és hidràulic. Amb tota la força que té això, si fos pneumàtic, no serviria per absolutament res. O igual no, igual no és... O sigui, òbviament no deu tenir oli dins. Jo crec que és un cilindre... Jo diria que dins, no tinc ni idea, però per imaginar-m'ho jo crec que tenia un oscillo, com una volta de cargol, i potser doncs el giren o el desgiren cap a una banda o cap a l'altra, depenent què. Tu, si sabeu per què exactament serveix aquest d'aquí, més que dir, no, és una junta de dilatació. No, per què serveix? O sigui, per dilatar sabem que ja hi ha aquestes dues platines per lliscar una per sobre de l'altra perquè l'estructura no col·lapsi. Vale, guai. Quan dilati, passarà això. Però, en si, aquesta part, deixeu-la als comentaris per què serveix. Si el mecanisme de l'interior porta oli i està tratat a certa pressió, ho dubto. Si és directament que una part del cilindre gira i es cargola simplement com si fos un cargol, i l'utilitzaríem així. Així que us llegeixo atentament els comentaris parlant sobre aquest cilindre i sobre el que us doni la maleïda gana. El que passa és que aquí tenim aquest cilindre i la novetat és que hem col·locat els panells a la part superior i probablement tinguem ja formigonada aquesta àrea. Sí que és veritat que recordem la càmera de l'interior que hem vist abans. La càmera de l'interior que hem vist abans la teníem aquí a la part de la grua. No sé ben bé a quina alçada, hauria de ser aquesta d'aquí. Però ja veieu com tenim la junta de dilatació. Ara sí, havent vist la junta de dilatació, el nostre nou panell lluminós, podem anar avançant cap a l'esquerra i a part de no tenir tampoc escales en aquest nucli de mobilitat, tampoc les tenim en aquest. Hem col·locat molt les parts de ferro al voltant, els embellecedores, però no tenim col·locades cap escales. Anem tirant. I mentre anem tirant cap a la zona lateral, també si us hi podeu fixar, en aquestes entrades també tenim panells lluminosos ja col·locats. En dirien aquests 3. I pocs més, Pocs més veiem col·locats. A veure, després, quan passegem pel lateral, si en veiem alguns més, si també podem anar identificant on tindrem aquestes portes. Jo diria que són per accedir... No sé si són per accedir a la primera graderia o directament a la segona. Però bé, ja ho veurem quan estigui enllestit, quan treguin tantes coses
els vehicles que encara tenen pel mig, ja li donarem un cop d'ull, ja. I bé, els caminets de les reflexions. Avui toca dir-vos que la setmana vinent no hi haurà vídeo, segur. Estaré de vacances, estaré gaudint per la muntanya, fent una mica la cabra i desconnectant de tanta ciutat, tant ciment, tant soroll, perquè al final sí que és veritat que a l'inici era més complicat el tema del soroll de les obres, perquè hi havia molta més pols i era bastant més feixuc. Però ara mateix, també a l'estiu, que vols tenir les finestres obertes, qualsevol moment que estàs teletreballant o quan estàs fent qualsevol tasca a casa, no sé, llegir, estàs sentint tota l'estona el soroll de les màquines, s'ha bastant agobiant. Sí que és veritat que la meva parella comentàvem que ja pràcticament sabem quina màquina s'està movent pel soroll, perquè cada una fa un soroll diferent, la grua fa un soroll diferent, les supergrues no fan tant, però la màquina d'aixafar la terra, la compactadora aquella, un soroll horrible. Després algunes plataformes elevadores també quan es mouen, mare meva, no han vist grasa a la seva vida aquelles plataformes elevadores, ni oli, perquè foten uns sorollots de por. Però bé, ja queda menys, ja us dic, el que estigui pujant aquest vídeo probablement ja estigui a la muntanya fent la cabra. Així que, com sempre, moltíssimes gràcies. Ara farem la passejadeta per la part del lateral. Fa molta il·lusió sempre que doneu el like, que em comenteu qualsevol coseta. I continuem fent contingut i aportant valor el millor possible. Va, anem a treure el cap al lateral i anem a veure algunes imatges més. I bé, a aquesta hora baixa ens acostem un palet aquí al lateral. Ui, que alta que tenim la càmera. Perquè veieu des d'aquesta cantonada, també, com avança la construcció del pàrquing, com anem aixecant a poc aquestes parets laterals. Però bé, anem a treure el cap per l'altra banda, a l'altre costat d'aquestes escales, que probablement veurem alguna coseta més.